Hola a tots i a totes, obrim la finestra d'aquest dilluns i comencem una setmana marcada per la literatura amb l'arribada, després de passar per Girona, del Festival Mot a Olot. Crear un collage que creix amb les paraules, aquest és el punt de partida d'un festival, el d'aquest any, que estira el fil de l'edició passada que es va haver d'anul·lar a causa de la pandèmia. I els detalls els té avui la seva directora a Olot i directora també de la Biblioteca, Maria Vaireda. Judit Badia, benvinguda i gràcies. Hola, gràcies. Torna amb més força aquest any el Mot després del cop, diríem, d'haver-lo d'anul·lar l'any passat, malgrat les dificultats? Sí, realment, ganes ja se'n tenen sempre i els nervis de com sortirà, però sí, evidentment, just l'any passat, clar, ens vam quedar a les portes, va ser la primera cosa que es va haver de cancel·lar, i sí, realment va ser un cop, però llavors a la tardor ja vam començar a agafar forces, vam començar a donar petites píndoles perquè la gent no s'oblidés del Mot, i ara, doncs clar, amb ganes, sobretot moltes ganes, de que finalment es porti a terme, no?, de que es pugui dur realment el Festival Mot. Mm-hmm. Es manté, de fet, la mateixa temàtica que es va escollir l'any passat i el comissariat de la historiadora de l'art, Glòria Bosch. Sí. Què canvia? Perquè en tot aquest any han canviat moltes coses i això també es veurà, evidentment, al festival. Sí, sí, evidentment s'ha hagut d'adaptar al festival, però sobretot s'ha hagut d'adaptar de format, perquè en realitat tant el tema com la comissària, com deies, tot això s'ha volgut mantenir, sobretot perquè ja hi havia molta feina feta, però també perquè teníem ganes de realment veure com era aquest festival amb aquest tema tan sucós i tan atractiu. Llavors això vam decidir de seguida que ho mantindríem, i l'únic que hem hagut d'adaptar és això, doncs alguna conversa que algun autor evidentment o no ha pogut venir, o l'hem hagut de canviar d'hora, o així, però realment el tema i tot en general es manté, sí. Després en parlareu. Teníeu clar, en primer lloc, que la presencialitat era un ingredient important del Mot? Sí, sempre, eh? De fet, sempre quan parlem del festival, sempre diem que les dues premisses del festival són la qualitat, tant dels escriptors com de les novel·les, com del festival en si, i l'altra premissa del festival és la proximitat. Aquesta proximitat que volem aconseguir entre l'autor i els seus lectors, no? I que puguin tenir el feedback, el retorn de la gent que els llegeix. I és una manera, doncs, ja no només per l'autor, sinó també pel públic, de tenir l'autor allà presencial. Clar, aquest any no podrà ser el 100%, però sí que intentem que aquesta proximitat es mantingui. No podrà ser tanta, també, per les distàncies, aquesta proximitat. Aquí entren els recursos telemàtics i l'streaming, que s'utilitzaran per primera vegada en una edició híbrida. Obre possibilitats en aquest sentit i en aquesta situació? Sí, segurament. Evidentment, el que ens aproximarà és a gent que no hagués vingut a Olot, ja no de normal, no ara perquè tenim el confinament, sinó que potser gent, doncs, de poblets més allunyats o fins i tot de Girona, doncs d'aquí a Olot anar a Girona, de Girona anar a Olot, que potser pel que sigui, per temes horaris, per temes laborals o així, no hagués pogut accedir-hi, i en canvi això, evidentment, ens obre aquest ventall a més públic, no? Un públic potser més llunyà. No només em referia al públic, sinó, evidentment, a les limitacions de mobilitat que fan que potser autors internacionals que els hi hagués agradat i podien ser presencialment a Olot, no podran fer-ho, no? No, exactament. De fet, quan tornàvem a reprogramar el festival, el primer que els hi deien, voleu venir, la majoria ens deia, ostres, voler sí, ojalà poguéssim venir, però clar, ho veiem molt complicat, en tornem a parlar a principis d'any i al final, evidentment, no ha pogut acabar seguint això que deies, no? Sobretot amb els autors que venen de més lluny. Però igualment les ganes de ser-hi eren, sí, la veritat és que... Per tant, tots els autors internacionals que passen aquesta setmana per Olot ho faran a través de videotrucada, eh? Virtual. Sí, sí, serà virtual, els podrem... O sigui, hi haurà una persona físicament a la sala on es farà el festival, però llavors l'autor internacional, evidentment, hi serà virtual. Ah, hem vist fins ara aquestes 7 edicions que el món s'ha centrat en gèneres literaris, fins i tot en territoris com pot ser tot l'arc mediterrani. Aquesta vegada es centra en el que seria el fet creatiu, la creativitat. Per què us ha semblat interessant? Abans deies un tema sucós, sobretot perquè hi ha moltes coses, no?, que intervenen, sí, en aquest procés. Sí, sí, precisament jo crec que el que és interessant d'aquest tema és la multidisciplinarietat que té aquest tema, no?, que es pot abordar des de diferents gèneres de l'art. De fet, art és un concepte molt extens
i això ens permet també treure doncs, diferents disciplines, no? Des de la música, des de la pintura, l'escultura, el teatre, o la mateixa escriptura i la mateixa literatura com a art. No? Ja ha passat per Girona, en el cas d'Olot, com es reflectirà aquestes diferents disciplines i el fet que cada autor pròpiament també té, evidentment, un procés creatiu personal i diferent en les converses, en les 6 converses que tindrem sí, al llarg d'aquesta setmana? Sobretot és perquè de cada conversa, evidentment, la comissària és la que ha agafat els autors pels temes una mica, fins i tot ja no només perquè fossin del mateix tema o semblants, sinó fins i tot perquè fossin contraris i així la conversa pogués donar de si. Es començarà el dijous, per exemple, amb l'Alicia Koff, que sabem que el seu germà de gel tan conegut, doncs encara se'n pot continuar parlant i evidentment és un exemple clar d'aquesta interdisciplinaritat que parlàvem, no? I serà entrevistat per l'Eloi Fernández Porta, que també, com sabeu, està relacionat molt amb l'art i també ha escrit, sobretot, per exemple, per fer-ne un exemple molt clar, és l'art de fer-ne un gramassa, no? Aquesta seva novel·la també ens lliga molt amb l'Alicia. Llavors, per exemple, la següent conversa del mateix dijous, a les 8 del vespre, és d'en Mariano Payú, amb el seu Los nombres de las cosas, que es tracta d'una novel·la justament que parla de com les paraules descriuen les coses, no? Aquest joc amb el llenguatge, de parlar de com es descriuen les coses, fins i tot les paraules que descriuen les mateixes paraules, no? Amb en Mariano Payú hi haurà l'Alana Bastàcic, que també és coneguda per fer literatura sobre l'art i sobre les diferents disciplines, i en Màrius Serra, de fet, els tres es pot dir que juguen amb el llenguatge. Màrius Serra, evidentment, és molt conegut per les seves novel·les, pels seus enigmàrius, i sempre fa aquest joc amb les paraules. No? Llavors, clar, aquests tres persones són ideals per fer una conversa sobre, en aquest cas parlarem de literatura, no? De literatura com a art. El divendres, per exemple, tindrem en Manuel Baixauli, que ell, el llibre que ens ve a presentar, que de fet ja va guanyar i tot l'any passat un premi, és Ignot, però ja va ser molt, molt conegut i, de fet, la comissària, que és la que portarà la conversa, li va agradar a ell per La cinquena planta, que és la novel·la que havia tret anteriorment i que també té molt a veure amb el tema que girarà la conversa. I els acompanyarà en Pere Parramon, que també és molt conegut per ser bueno, un autèntic expert en art. Llavors, el divendres a les 8 hi haurà en Rodrigo Fresán, que ell mateix escriu, és un escriptor que la seva literatura és molt densa, però alhora aporta molt coneixement, o sigui, si realment costa molt d'entrar a les seves novel·les, perquè és el que et dic, no? Que és una literatura molt, molt especial, però, per exemple, aquí la seva acompanyant a la conversa és la Silvana Bock, els dos són argentins, però fa molt temps que viuen aquí, i la Silvana explica que ella va començar a escriure de la manera que volia escriure gràcies a que havia llegit a Rodrigo Fresán. Clar, llavors aquesta parella ens va ideal per la conversa. Llavors el dissabte al matí tindrem com sempre el vermut. En aquest cas el vermut precisament es titula Més enllà de les paraules perquè justament els tres autors que tindrem venen de diferents disciplines, saps? Venen o sigui, tots, mons, exactament, per exemple, l'Àngels Basses, que és també... La Mercè Ibar, sí, i en Jaume Collmariner, que és baixista del grup Obeses, o sigui, els tres venen de disciplines ben diferents, el que dèiem abans de les disciplines de l'art, i, en canvi, tots tres tenen a veure amb la literatura, tots tres han escrit. I el moderador, l'Eduard Escofet, que evidentment també és molt polifacètic i molt transversal. Aquest any el vermut, per cert, que canvia d'ubicació, però manté una mica aquest format diferent que la resta de converses, eh? Sí, també volem intentar que sigui el format més o menys semblant, evidentment no hi podrà haver el vermut, perquè això sabem que no podrà ser, però sí que intentarem que sigui aquest format més distès i es farà a la plaça de Braus. Sí, a les 12 del migdia i tot igual. Simplement que faltarà el vermut. Encara queden dues converses més, eh? Sí, llavors a la tarda acabarem amb en Bernardo Chaga, que també gairebé no necessita presentació, estem molt contents, ja havia vingut anteriorment al Festival Mot, havíem comptat amb ell, i serà entrevistat per l'Anna Guitart, i acabarem amb la Maëlys de Carangal, que és francesa i que es va fer molt coneguda per la seva novel·la Reparar els vius, però que ens ve a presentar un món a l'abast de la mà, que també obre moltes disciplines referents a l'art i que serà entrevistada per l'Álvaro Colomé.
Aquest any, dèiem, arriba el mot a Olot després de passar per Girona. Ha estat diferent també tot el procés de treball a l'hora d'acabar de dissenyar el festival, tenint en compte doncs, totes aquestes restriccions de mobilitat, la dificultat per reunir-se, per trobar-se, com us heu internament adaptat. Sí, a nivell d'equip, evidentment, també ens hem hagut d'adaptar moltíssim, no només per treballar, que també, sinó per decidir coses, no? A l'hora de pensar com serà el format, o, per exemple, el pròleg, que cada any es feia un pròleg a Girona i un pròleg a Olot la setmana anterior per fer aquesta presentació del programa, doncs aquest any es va fer un pròleg virtual, i segurament això, com dèiem abans, també no? Ens va obrir a molt més públic, que potser el pròleg físicament a la biblioteca o a la Carla Rahola de Girona no haguessin vingut, i en canvi aquest any van poder-hi assistir. Clar, l'objectiu final del mot és apropar a la gent a la literatura i tot aquest procés s'ha anat fent també d'altres maneres, no? Amb aquests clubs de lectura, publicant tot el llistat de llibres que la gent podia anar llegint al llarg d'aquests mesos per preparar-se pel mot. Afortunadament, aquests mesos, per temps per llegir sí que n'hi ha hagut, any, sí. Aquest any sí. Normalment, els altres anys no es donava el tema o no s'explicava quin seria el tema del festival o no es donava alguna pista d'algun autor fins a la tardor, i en canvi aquest any, clar, ja veníem de la primavera anterior, per tant, temps per llegir els llibres aquest any n'hi ha hagut més, i l'únic és això, que potser n'hi ha hagut algun que ha canviat perquè no han pogut venir al final o així, però en general el temps aquest any n'han tingut. Aquest any serà tot, sobretot el públic garrotxí el que gaudirà d'aquest mot si res no canvia. Important explicar com s'ha de fer tot el procés per apuntar-s'hi, cita prèvia per tenir aquest control, que es demana. Sí, això és important aquest any. Primer de tot, és molt important que estiguin molt al cas de les nostres xarxes socials, de la web, perquè si hi hagués algun imprevist d'alguna hora, d'última hora, que algun autor ens hagués de cancel·lar o així, que estiguin al cas perquè pot ser que passi més que un altre any, en diguéssim, no? I llavors, sobretot, també és molt important que es treguin entrades, la gent que vulgui venir presencialment al festival, a través de la web del festival, poden treure una entrada per cada una de les sessions. Això és important, perquè no és que serveixi una entrada per tot el festival, sinó que cada vegada que acabi una conversa s'haurà de buidar la sala, totes les mesures de neteja i tot el que faci falta, i per la següent sessió tornar a entrar. Encara que tu tinguis entrada per les dues sessions, hauràs de sortir i tornar a entrar. I llavors per això és important tenir una entrada per cada conversa, sí. Les entrades són gratuïtes. Quin és l'aforament de la sala Turín? Al Turín ens hi caben una seixantena de persones i a la plaça de Braus també. Per tant, en principi sí que hem reduït, però com que el Turín és un espai molt ampli, doncs també l'espai s'adaptarà perquè hi hagi més gent de la que seria normal, diguéssim. Esperem que amb totes les limitacions vingui el màxim de gent possible a gaudir d'aquest mot, a crear un collage que creix amb les paraules. Judit Badia, celebrem que torni la literatura a primera línia un altre cop. Moltes gràcies per passar per la finestra i molt bon mot aquest any a Olot. Moltes gràcies.